primera jornada de pressupostos participatius i populars que organitzem la CUP de Tarragona, o la CUP, com diu el Ballesteros, que se m'ha de pronunciar la CUP, però bueno. Bueno, explicar-vos que aquesta jornada com organitzant no surt del no-res. Nosaltres portem des del febrer treballant el tema dels pressupostos. Vam realitzar una setena de xerrades als diferents barris de la ciutat explicant els pressupostos que s'havien aprovat, els darrers pressupostos que s'havien aprovat, i també explicant, aprofitant aquestes xerrades per explicar què era un pressupost municipal participatiu, no? Fent una mica un tastet. Llavors, després de fer doncs, aquesta mena de tour pels barris explicant una mica doncs, què són això dels pressupostos participatius, vam dir que bueno, ara hem de fer una passa més, una passa endavant i concretar una miqueta més què és aquesta història d'uns pressupostos municipals participatius. I aleshores se'ns va acudir doncs, fer unes jornades, una primera jornada que fos més teòrica o més explicativa, a partir d'un doncs marc teòric però també d'experiències, i és el que farem avui. I després la segona jornada, que serà el proper dissabte 26 a Sant Salvador, la idea és fer una assemblea en la qual ens agradaria decidir entre tots i totes les que hi assistim, ja sigui a títol individual o ja sigui en representació d'alguna entitat, decidir què és per nosaltres, què serien per nosaltres uns pressupostos participatius de veritat, no? Aquí a la ciutat, que vagin més enllà d'una política de màrqueting, no? Perquè a vegades pressupostos participatius poden ser moltes coses, no? Doncs ens agradaria poder debatre què ens agradaria tenir a Tarragona, val? Per poder-li posar aquest nom de pressupostos participatius i populars. Vam afegir-hi aquesta tercera P de populars, perquè pensàvem que s'havia de remarcar doncs, aquesta idea de que surten des del poble i que són per al poble. No? Llavors, en aquesta primera jornada doncs, hem convidat el Ricard Vilaragut, aquí a la meva esquerra, politòleg i director del CIEMEN, el Centre Internacional Esquerre per les Minories Ètniques i les Nacions, és doctor en Ciències Polítiques, especialitzat en recerca sobre moviments socials i nacionals, acció col·lectiva i governança, i l'hem convidat doncs, perquè ens expliqui una mica el marc teòric dels pressupostos participatius sense fugir d'un marc molt acadèmic, però sí perquè, doncs, bueno, perquè faci aquesta introducció a, bueno, quan parlem de pressupostos participatius, a què estem fent referència, una mica. En Lluc Pena és que és la cadira buida aquesta d'aquí, perquè estava en un embús i arribant una miqueta tard i potser arriba quan li toca el torn, o si no, doncs, quan acabin els companys i t'explicarà doncs, el que ha vingut a explicar aquí, és l'alcalde de Figaró, per la candidatura activa de Figaró. En aquest municipi, Figaró Montmany, han desenvolupat processos de pressupostos participatius des de l'any 2004 i són tot un referent. I malgrat doncs, és un municipi que és petitó i que, bueno, que no el podem comparar amb una ciutat com Tarragona, vam pensar que era imprescindible convidar-los perquè expliquessin la seva perspectiva de municipi on s'estan desenvolupant els pressupostos participatius des de l'Ajuntament. Després també tenim a l'altra banda a la Maria Ferrarons i al Daniel Xavier, membres de la CUP de Vilafranca i membres de la Comissió de Pressupostos. A Vilafranca l'Ajuntament va impulsar els pressupostos participatius justament gràcies a la proposta que va plantejar la CUP al 2008, però només va durar un parell d'anys. I des del 2011 la CUP de Vilafranca ha seguit desenvolupant aquest procés de pressupostos participatius, però des de fora de l'Ajuntament, malgrat que eren regidors i regidores, ells ho han fet des de fora. Clar, nosaltres, la CUP de Tarragona, que no estem dins de l'Ajuntament, que no tenim representació al consistori, vam trobar també que era imprescindible convidar-los perquè poguessin explicar tot el que es pot fer des de fora de l'Ajuntament, fins i tot quan es tenen regidors en el cas que el consistori no li doni la força que hauria de tenir. I per últim, doncs hem convidat a un company d'aquí de Tarragona, el Toni Peco, president de la Federació d'Associacions de Veïns de Tarragona, una d'elles, és president d'aquesta des de fa 7 anys, que compartirà amb nosaltres doncs, la situació i l'origen del moviment veïnal de Tarragona, ens explicarà quines són les possibilitats per generar iniciatives participatives des de fora de l'Ajuntament i també ens explicarà la guia d'assemblees que han fet.
vam pensar que també era imprescindible que en aquesta taula hi hagués una persona d'aquí de Tarragona que conegués el moviment veïnal, que sigués, que formés part del teixit associatiu, perquè per impulsar els pressupostos participatius entenem que és molt important comptar amb aquest teixit associatiu. Sí, evidentment, merci per convidar-me a Tarragona, un lloc on els que som de comarques tirant cap a Girona no acostumem a venir massa sovint i és una llàstima, per tots, diguéssim. En tot cas, és molt interessant quan em van trucar per explicar la qüestió dels processos participatius. Jo, si bé soc director del CIEMEN, vinc més en qualitat d'investigador, no?, autònoma de l'IGOP, en què hem treballat durant molt temps fent guies i avaluacions de processos participatius, no?, a diferents nivells. No? O sigui, allà, on el departament on jo diguéssim, estic, doncs ens hem dedicat bastant a fer, a analitzar i avaluar la qualitat, la quantitat, la diversitat i l'impacte dels processos participatius en concret i d'allò que entrem com a democràcia participativa en general. Llavors, jo faré dues parts. Una, crec que és important situar tots plegats el debat que hi ha entre democràcia representativa i democràcia participativa. No? Crec que és important, no?, a nivell de marc teòric que ens m'han demanat, no?, que és explicar aquests dos models de democràcia en què sovint mantenen tensions de complementarietat o tensions de conflicte. Sí? Per tant, el tenim model representatiu i el model participatiu. Repeteixo, són com dos models, no diré oposats, però com a mínim són diferents. Sí? I això és molt important tenir en compte, no per res, sinó perquè aquests models, repeteixo, que són els que aquests models xoquen. I més si tenen en compte que el sistema polític estatal i català, sí?, sorgit de la dictadura, es va dissenyar molt clarament, molt enfocat, però molt, a la democràcia representativa. Per tant, aquest disseny de sistema polític nou, postfranquisme, vinculat a la democràcia representativa, és el que impossibilita, dificulta, costa més, no?, de que al mateix moment que la gent que vulguem, no?, introduir qüestions vinculades a la democràcia participativa, costa més, no?, perquè això, perquè el microones no té l'opció de, no té l'opció que toca, i posem canelons i no queden gratinats. No? Els podem posar, però no són el mateix, que és conforme. I penso que aquesta reflexió és important per tenir en compte, sense més. Què vol dir que això no és possible? No fer implementar la democràcia participativa un sistema polític pensat i dissenyat i implementat i executat en clau de democràcia representativa, que vol dir en clau que el principal element de participació d'un ciutadà es reserva el vot. Sí? El vot, que és com el vot, escull una persona i que es deleguem i unes persones escollides doncs, fan tota la feina nostra. Val? Que és el principi. Clar, la democràcia participativa no parteix d'aquesta base. No? No diria els al contrari, sinó que entén el vot com un mecanisme més de participació que tenim la ciutadania. Què vol dir això? Que quan parlem de participació ciutadana hem de tenir clar que parlem de, amb una definició molt de mínims, de voluntat d'intervenció en allò públic. I és molt de mínims, eh? Penseu que de definicions hi ha, si no, 700, 800, perquè cada autor en fa una. Però crec que el mínim, diria, no? Jo diria, si podem sintetitzar participació ciutadana o participació o sistema de participació, vol dir això, la voluntat que té, no?, les persones o col·lectius d'intervenir, no?, en allò públic, en allò comú. I aquí, com podeu veure, va des dels que diuen, no?, des del vot, fins a la participació en associacions veïnals, fins a consultes, fins a manifestar una opinió pública, no?, fins a parlar-ne quotidianament a casa teva de política, fins a mostrar la samarreta indirectament reivindicativa, tu tens una voluntat de participar, no?, a la pública, a la públic. Encara que sigui col·lateral i així, no? Estic posant tot el ventall, no?, ampli del que entrem com a participació ciutadana, alguns, no?, diem participació política, més que ciutadana. Sí? Això
ciutadana es dona per descomptat. Jo crec que participació política o participació ciutadana el que vulguin és tot. No? Des de la gent que vota, des de la gent que reuneix, fa assemblees, es mobilitza, fa manifestacions, protesta, escriu una carta als diaris, llegeix diaris, inclús no, això ho podem discutir. Hi ha gent que diu que no i hi ha gent que diu que sí, però bueno, m'entreu que tot l'aspecte és molt ampli, no? I per tant, és molt important aquesta idea de la participació és molt ampli i depèn de moltes qüestions. El debat teòric sobre allò que us deia, no? Si antagonisme o complementarietat entre democràcia i representativa participativa, sí? Debat si són antagònics o són complementaris, no? Són debats aquests teòrics que tampoc són més debat, són debats d'excusa per plantejar les qüestions, no? Però sí que és interessant que aquí els defensors, no? De la democràcia participativa argumenten les voluntats de la democràcia participativa a partir d'aquesta idea de dir, ei, la democràcia participativa és un complement de la democràcia representativa. Sí? Penso que ara mateix el consens general està en això. No? Sabem que la democràcia representativa és molt forta i per tant diem, i que a més, no? Està bé que continuï tal i com és, però s'ha de complementar amb la democràcia participativa. Per tant, la qüestió, no? La qüestió que es planteja des de, no? Els autors de la democràcia participativa és que no ens centrem tant en el qui, no? En el qui governa, sinó en el com governa i en qui governa. Okay? Per entendre'ns, diguéssim, la democràcia representativa el que centra és dir en qui governa. Finalment, qui és l'escollit per governar. I la democràcia participativa el que fa és... no és tan important el qui governa, sinó com governa i sobretot amb qui governa. Per tant, penso que aquest és l'encaix, no? Més teòric i més de consens i el que creiem que és el que ara mateix diguéssim, pot donar més de sí o pot tenir un llarg recorregut, no? Per tant, no estem parlant de substituir res, sinó de complementar les dues categories. I per què és bo? Sí, per què és bo implementar processos, mecanismes, iniciatives vinculades a la participació ciutadana? Entenent allò que he dit abans, que participació ciutadana, o sigui, el pressupost és un instrument, però jo precisament no crec que la participació ciutadana es dona sempre, que es dona participant en entitats, en manifestacions, en protesta, en proposta, escrivint diaris, fent revistes, això és participació ciutadana, no? Tota cosa és una altra participació ciutadana vinculada a la democràcia representativa. Però en tot cas, com que estem en aquest escenari, no? És important dir, davant els que diuen que la participació ciutadana és ineficient, no? Perquè costa temps i diners, és molt tècnic i per tant la ciutadania no ho entendrà, que és una qüestió tècnica, no? Hi ha una sèrie de tòpics que es van adduint des, de la, no? Des dels sectors més defensors o més proclius a la democràcia representativa, per tant, mantenir el que s'ha fins ara en dir, no? Que la democràcia participativa està molt bé, no? Està molt bé que participeu, però és que no, això és car, és lent, costa molt, etc, etc, no? Per què es vol la democràcia participativa? Jo situaria tres grans àmbits, no? I entro una part amb l'opinió i una part amb tota la acumulació de recerca, no? Que s'ha fet durant aquests anys, no? I a l'Autònoma, a l'IGOP i en molts altres llocs. En tot cas, el que es diu és implementar mecanismes i fomentar en general la participació ciutadana, sí? Sigui a través de la societat civil, sigui fent mecanismes d'intervenció, no? De pressupostos participatius, consell, etc. Això millora la qualitat de les polítiques públiques. En temps de complexitat, no? Com que cada vegada estem en societats més complexes, la qüestió és no podem donar respostes senzilles, sinó que evidentment el que hem de fer és abordar tota la complexitat, no? I fer polítiques públiques amb el màxim de gent possible. Perquè això és bo. És bo inclús pels defensors, no? Pels defensors de la democràcia representativa, també veu que és oportú. Perquè si fan una política pública determinada i la fan sols, els hi pot sortir bé o malament. No?
però si la fan conjuntament amb xarxa, no, tenen més possibilitats que els surti bé que no pas malament. Per tant, que si la fàbrica que ha deixat d'existir i allà es va posar un solar, no, el solar buit d'una fàbrica, si tu apliques, si ets l'alcalde, pots fer dues coses. Una, decideixo jo posar un bon preu a un Carrefour, no, o qualsevol altra cosa, i pot ser que tinguis, no, la gent del barri protesti perquè no té equipaments, etc. O potser, no, si fas un procés participatiu i defineixis amb la gent del barri, amb la gent de l'entorn, què s'hi podria posar, es pot arribar a pactar, doncs, què es fa amb aquesta instal·lació. Per tant, el que tenim clar és que millora, des de totes les perspectives, no, la qualitat de l'elaboració de les polítiques públiques. Per tant, per això, diguéssim, dels últims anys, la democràcia participativa, amb més bona o mala intenció, ha funcionat, no? Ja s'han creat 1.000 iniciatives. Dic més bona i mala intenció perquè això dependrà dels impulsors, no, d'un procés participatiu, no, que si tenen bona intenció, que vol dir volen fer un procés participatiu obert, transparent, en què les decisions siguin vinculants, o en tot cas acordar el procés si ha de ser vinculant o no, o volen fer un procés participatiu per legitimar una presa de decisions, no, una decisió presa anteriorment i per tant donar-li una cobertura, no? I aquí la casuística és molt àmplia, això dependrà de cada procés, però això hi és. Per què diem també que és bo, no, la democràcia participativa? Perquè la hipòtesi que es va treballant, no, no sé si demostrada, però crec que és una hipòtesi bastant plausible, és que això redueix la desafecció política. El terme desafecció política vol dir cada vegada més gent, no, està desvinculada de les decisions polítiques, de la política entesa, en un sentit molt ampli, no la política institucional, sinó la política en allò que dèiem abans, no, en la voluntat d'intervenció en allò comú. Aquest procés de desafecció que els últims anys, no, s'ha accelerat i que hi ha moltes causes molt complexes, causes que no podem abastar, no, perquè és temes de mitjans de comunicació, que és difícil des del món local, des de la petita proximitat arribar-hi, sí que s'hi pot fer moltes coses. Sí que sabem, no, que si tu ofereixes participació i l'ofereixes d'una manera ordenada, sistemàtica, o de la manera que es pugui en cada realitat local, això augmenta el nivell de confiança en allò que en diem política. Sí? En diem política, sempre diem en el sentit molt ampli. I a més, també el que fa és fomentar el capital social. Capital social vol dir tot aquest gruix de relacions interpersonals entre persones d'un territori, entre associacions, entitats, bàsicament, per no llegar, no? Capital social d'una societat és quan hi ha moltes entitats, quan hi ha molta participació, quan hi ha molta vida, pot ser des de l'àmbit social, comercial, etc., pot ser de molts àmbits, però el capital social d'un territori és fonamental, no? Nosaltres diem que això enforteix també el capital social, per bé que també és veritat que perquè una iniciativa vinculada a la democràcia participativa funcioni, també ha d'haver-hi un capital social preexistent. I aquest capital social preexistent també condiciona, no, el desenvolupament d'aquesta iniciativa. Sigui Consell, sigui democràcia participativa, sigui pressupostos, sigui el que ho miri. Per tant, diguéssim, nosaltres creiem, no, i apostem, i diem, no, hem de veure que això és bo per les polítiques públiques, és bo per la reflexió política i fomentar la capacitat social, i finalment, és bo pel que en diem, no, els mecanismes d'empoderament ciutadà vinculats específicament a les formes d'inclusió social. Ja hem de fer un viatge, no? Aquest concepte és interessant, perquè aquest concepte no es fa servir molt a Catalunya i a Europa, però sí que és un concepte clau a Brasil, Bolívia, Colòmbia. Sí? Brasil, Bolívia i Colòmbia, que són els llocs on s'ha fet, bueno, hi ha altres llocs, eh? Però a Amèrica Llatina en general, no? S'han fet molts processos de participació i molts processos participatius amb aquesta clau, amb la clau de ser un mecanisme d'empoderament de les classes més populars, més empobrides, etc., perquè, i com sigui un mecanisme d'inclusió social de tots aquests sectors marginalitzats pel seu propi empoderament.
És interessant veure que això, si s'ha donat molt a América Latina i aquí no, o sigui, aquesta clau aquí no es fa servir massa, no? El tema de participació per incloure socialment. No, no és una clau que es faci servir molt. I jo crec que és una de les claus més molt importants, diguéssim. Jo crec que no s'hi ha de renunciar, perquè també introdueix una dimensió de la no neutralitat dels processos participatius. No? A vegades hi ha una aparent neutralitat o una aparent o intentar que sigui una qüestió molt tècnica. Jo crec que és important també donar la dimensió no neutra d'un procés participatiu, no? I per tant, orientar també a l'empoderament i mecanisme com a inclusió social. Com vaig de temps? Què més? Què més? Va, doncs, poquetes coses més puc dir. Ara començàvem amb pressupostos participatius, per tant. Però en tot cas, com que ells, els companys, ja ho explicaran. I en Lluc, com en sap molt, també ho explicarà. Lluc, el que falti, ho expliques tu. En tot cas, dues reflexions molt, molt importants. És, un, el que hem vist també, que la participació, com una escala més reduïda i més manejable, millor qualitat té. La participació té problemes, no? Té problemes, no sé si metodològics o d'eficàcia o d'eficiència, com més gran és. Per tant, funciona molt bé en espais més reduïts, com més petits, més qualitats poden ser. Per això, la participació és molt important que es faci en l'àmbit local. La participació ciutadana, qualitativa, fonamentalment, no? Es dona, es pot donar, i crec que té moltes possibilitats, no? En l'àmbit local. El més local, millor. Amb un petit hàndicap, ja recordo. Recordo com he fet alguna recerca sobre això, és veritat que la teoria és molt maca, dius, és perfecte perquè com més petit, no? És lògic això, no? Més manejable i més possible és, no? Per tant, visca la proximitat. Quin problema té la proximitat? No? Quin petit hàndicap té la proximitat? I a l'àmbit local, tots? Els que som més de poble ho veiem més potser això, però que jo crec que Tarragona també entraria, que és que precisament hi ha una variable que és que els actors tenen memòria, a vegades processos participatius que haurien de ser relativament fàcils, la memòria, no?, de les persones, amb aquest tio no m'hi junto jo, o utilitzar l'espai, no?, per revenges passades o per apriorismes, no?, fem-me d'espai i jo ja sé que, no?, amb aquestes persones em diran això i jo els diré l'altre, no? Explico perquè és normalment que a vegades no s'explica i ha estat molt important, amb espais de participació petits, jo els he vist molt sovint i no s'explicita massa perquè es dona com, bueno, això passa, però penso que a l'hora de dissenyar un procés participatiu la variable aquesta local té la part bona, que és més fàcil i perquè tots ens coneixem, no? Però clar, quan tots ens coneixem també a vegades, no? Passen coses, no? Això és important tenir-ho en compte. Res, per acabar, jo recentment és la menció als pressupostos participatius, no? És un instrument més en el marc de la participació ciutadana. Sí? Participació ciutadana, poden haver-hi consultes, poden haver-hi... Jo crec que la participació ciutadana sempre es dona, la participació ciutadana i participació política es dona fonamentalment a l'espai de la societat civil. Per tant, diguéssim, sempre s'ha fet de participació ciutadana. L'altra cosa és com interactuem aquesta participació amb els mecanismes institucionals. Això és important, eh? I que absolutament favorable a això, eh? Quan entres en aquesta, no?, en aquesta, quan entrem en aquest joc de participació social i participació institucional, és aquí on s'han creat molts mecanismes, normalment des de la institució, per intentar solventar això, no?, per intentar solventar els dos models, no?, consells ciutadans, nuclis d'intervenció participativa, jurats populars, les famoses taules que hi ha a cada territori, no?, taula de solidaritat, taula de... les taules conjuntes, tot això són mecanismes, iniciatives de participació ciutadana i un instrument que hi ha, que és el que, no?, es vol impulsar des d'aquí, que llavors els companys explicaran les seves experiències, que és la qüestió dels pressupostos participatius, que no és més sinó que una part del pressupost de l'Ajuntament que s'acordi es pugui decidir directament, no?, per la ciutadania. Aquí falta saber, no?, de quina part del... Llavors, la casuística és, perquè hi ha molts casos i portava aquí uns paperots, però jo us passaré, els paperots,
de gràfiques i no sé, coses avorrides de politòlegs. I llavors la qüestió que és important que d'això és la casuística ens diu que hi ha una varietat de temes, no? O sigui, el pressupost pot ser de la part d'Hisenda, pot ser de la part de subvencions de les entitats, pot ser de la part d'urbanisme normalment, no? Pot ser molt, el pressupost és molt gran, per tant s'ha de saber quina part del pressupost farà. S'ha d'entendre que amb quins col·lectius es farà, per tant hi ha gent que fa amb entitats, hi ha gent que fa amb entitats i persones individual, un mixt, hi ha una mica de tot. O sigui, per tant aquí cada procés partidari és bastant diferent, hi ha coses comunes, no? I finalment, no, el més important, molt important, és el tema de la metodologia. Sí? Que la metodologia no sigui excessivament complexa, no? Hem de tenir en compte que si es genera un instrument com els processos participatius, aquest instrument s'ha d'anar fent cada any, perquè cada any hi ha pressupostos i per tant s'ha de preveure una certa continuïtat d'aquest mecanisme i finalment entendre, i acabo, finalment entendre això, que precisament la clau dels pressupostos participatius és una clau de procés. Sí? O sigui, no és un instrument que comença i acaba, sinó és un instrument estructural. No? Hauria de ser un instrument estructural perquè la clau és que sigui un instrument de procés, no? Per tant, que creï un costum de, per part de la població i per part dels governants, no? Acostumar doncs, a cada any a implementar aquesta forma de democràcia participativa barra directa, aquesta sí que és bastant directa, no? I tenint en compte els tres principis no? de la democràcia participativa, els principis com molt bàsics, molt, molt grans, no? Que és, en general, tot procés participatiu, iniciativa ciutadana, participació, assemblea, no? Hi ha tres principis de la participació ciutadana que són, 1. Tota la informació possible, màxima informació de la qüestió que es parlarà. 2. Tota la deliberació possible, sí? Màxima deliberació d'allò que estem parlant, no? I 3. Tota la decisió vinculant possible. Sí? Explico que és, no dic totes, sinó tota la possible, tota la que s'acordi. Els tres principis d'informació, deliberació i decisió són com claus, no? Com fonamentals en tot allò que entenem com a democràcia participativa per extensió als instruments de democràcia. I acabo. Moltes gràcies. Bueno, Figueroa és un poble molt petitó, és un poble que té aproximadament 1.100 habitants, 1.100 pocs. Estem en el mig de... Diguem, quan el Vallès deixa de ser Vallès i entra en una mena de compostera molt, molt, molt abrupta que és el canal que ens uneix amb l'Osona, amb els conciutadans del Rivera. Diguem, ens trobem allà al mig de la compostera, no? De l'inici de la compostera. Suposo que alguns direu, el Figueroa és allò que... Jo hi he passat per la C-17, és la resposta que tenim quan diem som de Figueroa. Sí, és una vall molt tancada i a més estem, diguem, el 98% del nostre terme municipal o és Parc Natural del Montseny o és zona protegida de cingles de Bertí, que també és un lloc molt maco, encara que el nom no soni tant. Això significa que sí, en un poble amb molt poca capacitat de generar... De tenir polígons industrials, de generar ingressos propis, de treballar amb pressupostos, diguem, més o menys folgats o més o menys de gestió pròpia, com si haguéssim, perquè al capdavall els pobles petits i ara amb aquestes lleis que estan aprovant tant a Madrid com a Barcelona estem bastant escanyats, és a dir, la capacitat de decisió política que comencem a tenir actualment els pobles i sobretot els pobles petits i de decisió política al capdavall vol dir d'on te destinen els diners comença a ser molt poc. És a dir, ara quan algú es digui no, és que em presento a les eleccions del municipi tal, el municipi vital aquest no té més de 20.000 habitants, penseu que bàsicament el que podrem acabar fent els càrrecs electes és encendre pedals de l'enllumenat públic, gestionar el servei municipal d'aigua, la recollida d'escombraries i si ens donen els diners per això tindrem sort. És a dir, que jo
més que res us situo, perquè està molt bé que tinguem teories sobre temes de participació ciutadana i de pressupostos participatius, però aleshores quan resulta que aterrissem, la cosa se'ns acostuma a emmarenyar bastant. Tanmateix, quan teníem les vaques gordes i a partir de l'any 2003 que comença a governar una assemblea local que es diu Candidatura Activa per Figaró, que és una gent que de les entitats i de gent més o menys inquieta que pensa que el poble no està funcionant com hauria de funcionar, es presenta i, diguem, per aquelles coses que passen resulta guanyar les eleccions. A partir d'aquí tenim la sort, i aquest també és són coincidències, suposo que les coses sempre acostumen a passar per coincidències, que un dels membres d'aquell govern és una de les persones que realment fa recerca en el Ricard, que és el Marc Parés, que és una persona que fa molta, ja coneix molt el tema dels pressupostos participatius i de la participació ciutadana en si, i que a més doncs, a l'hora que es posa a ser regidor d'un municipi com Figaró, diguem, passem a ser una mica conillets d'Índies del que podries devenir això l'any 2003, ja us dic, us parlo de fa més de 10 anys. Des d'aleshores, des del 2004-2005, a Figaró hem anat celebrant pressupostos participatius cada any. Des d'aleshores, a Figaró es va aprovar un reglament de participació ciutadana que és vinculant, és a dir, està aprovat pel ple, de manera que és una cosa que és formativa. Un reglament de participació ciutadana que ens obliga no només a fer, ens obliga a fer pressupostos participatius any rere any, però no només això, perquè els pressupostos participatius, com comentava el Ricard, no deixen de ser una eina, és a dir, al capdavall, ara us explicaré, te la pots fer una mica a mida, és a dir, fer pressupostos participatius en si no vol dir gairebé res. Però el que sí ens obliga, i a mi em sembla que és bastant més important, perquè també afecta moltíssim els pressupostos municipals, és a fer un procés participatiu per establir que serà el pla de promoció municipal de cadascun dels mandats. És a dir, quan la CAF, la Candidatura Activa per Figaró, guanya les eleccions del 2003, encara no, perquè diguem, encara no hi ha cap mecanisme de participació establert, però quan el 2007 torna a guanyar les eleccions municipals, agafa, i el 2011 torna a guanyar les eleccions municipals, agafa el seu programa electoral, l'explica o l'estructura de manera que sigui més o menys entenedor, marca focus sobre els quals es pot deliberar la qüestió. O sigui, per un costat, això, fer un programa o fer un treball de posar les coses una mica en ordre i de fer-lo entenedor. És a dir, aquest primer principi del que parlava el Ricard, informació. Un segon principi que és quines preguntes ens fem, és a dir, deixar clar sobre aquell programa, sobre aquella proposta, què és allò que posem a debat, perquè segurament no ho posarem tot a debat, entre altres coses, perquè hi ha coses que, diguem, que són de perogullo, que dirien, o que hi ha coses que senzillament no podem evitar de fer perquè són competències a les quals diguem, tenim l'obligació de portar a terme, que malgrat tot se li poden posar matisos. I a partir d'aquí, quin document traiem de pla d'actuació municipal pels 4 anys de mandat, és a dir, 2011-2015, quina serà, diguem-ne, la guia, la bíblia o el llibre de capçalera del govern municipal que teòricament ens hem posat d'acord entre tots. Això és un procés que en aquest cas ens va durar gairebé 6 mesos i que és un procés que ens va enriquir molt com a municipi. Jo parlo del 2011, jo el 2007 no hi era i el 2003 encara menys perquè ni tan sols vivia a Figaró. De manera que el 2003 jo vaig participar una mica de la campanya electoral i vaig donar suport al govern que va sortir, i és el 2011 que, per aquelles coses de la vida, acabo fent d'alcalde. Però a mi em sembla aquest d'alguna manera, aquest procés d'establir el que és el procés que en diem del PAM, del Pla d'Actuació Municipal, on també decidim quines són les grans inversions. És a dir, un municipi petit com el nostre sap que més o menys durant 4 anys tindrà tants diners per inversió. Després us explico una mica millor això que vol dir inversió. I per tant decidim durant aquests 4 anys on destinarem aquests diners de grans inversions. Nosaltres podem fer inversions, a dir, aquí posarem una font, allà posarem 4 bancs i arreglarem les voreres de no sé on, però si diem farem un centre cívic, farem una escola bressol,
o farem o obrirem un carrer nou que té, diguem, 2 quilòmetres de llargada, aquestes sí que són grans inversions. És a dir, el que val menys de 10, 15, 20 mil euros no és una gran inversió, el que se'n va a partir dels 30, 40, 100, 200 mil euros és una gran inversió. Aleshores, aquestes grans inversions les has de tenir clares i estratègicament marcades abans del teu mandat. I en un poble com el nostre podem fer 3, 4 com a molt, igual les coses van bé. És a dir, de moment, amb el que portem de mandat, que portem gairebé 2 anys i mig, no hem pogut fer cap de les grans inversions que hem decidit al PAM. No perquè no ho vulguem, sinó perquè no arribem diners. Us explico una mica el tema aquest informatiu. És a dir, a mi, jo si a Tarragona us plantegeu exactament què voleu fer... Què voleu fer amb el tema de pressupost? El primer que ens hem de preguntar, i el primer que s'ha de preguntar en aquest cas a la CUP o qualsevol dels que esteu aquí o a algun representant de la Federació d'Associació de Veïns és què sabem del pressupost municipal de Tarragona. En sabem alguna cosa? No, és veritat, si el pressupost és públic, és a dir, no podeu dir, no ens el donen. No ens l'hem mirat, en tot cas. Però quan us poseu a parlar d'un pressupost, el primer que és mirar-vos el... Ara, no us garanteixo que entengueu res, perquè diguem, el primer pressupost amb el que jo em vaig haver de barallar, evidentment, no és que capítol 1 no sé què, capítol 7 no sé quantos, i les despeses i les inversions, i la despesa corrent no sé què, un moment. És a dir, certament, tal com deia el Ricard, hi ha moltíssims mecanismes, tant formals com informals, de participació ciutadana. És a dir, nosaltres tenim dret a la informació sobre el pressupost. Quan s'aprova un gran projecte urbanístic, nosaltres tenim, hi ha un període d'exposició pública sobre el que podem fer al·legacions. Quan s'aproven, diguem, quan el municipi compra alguna cosa o fa alguna inversió grossa, també hi ha tota una sèrie de prerrogatives que fan pública la informació. Una altra cosa és, primera, l'anem a buscar, i la segona qüestió, que és més important, tal com estan muntades les coses, la podem entendre? Perquè és realment curiós, o sigui, sí que tenim dret a la informació, però en canvi ens ho posem tots plegats com molt difícil. És a dir, és aquella cosa de dir, com que jo sóc el que mano, però no ara pels que manen ara, que tinguin nom com nom, no? Sinó perquè des de l'any, a partir del segle XIX, diguem, comencem a organitzar, a estructurar un estat, allò, un estat-nació, on sabem on hi ha les províncies, on hi ha els poders, la divisió de poders, les competències que té cadascú, etcètera, etcètera. A partir d'aquí ja comencem a parlar malament, com si diguéssim. O sigui, ja comencem, les administracions públiques ja comencen a dir paraulotes, i a partir d'aquí ja acabes generant un sistema de control i de no informació que en el qual, això, quan volem fer pressupostos participatius, el primer que ha de fer un ajuntament és ser capaç i tenir la voluntat d'explicar les coses a la seva gent de manera que les pugui entendre. I això no és gens fàcil. I us dic que no és gens fàcil, perquè els primers que vam entendre som els pobres que entrem a un ajuntament a gestionar diner públic amb tota la bona voluntat, però també amb moltíssimes mancances formatives. I a partir d'aquí, una vegada els entès, tu has de saber explicar de manera que s'entén. Som, no sé si 14 persones en total, que som els que diem, a veure, per aquest procés participatiu que iniciem ara, diguem, pressupostos participatius. La guia de participació, és a dir, les regles del joc seran aquestes. Això comença així, el calendari serà aquest, les propostes que s'admeten són aquestes, els criteris per admetre propostes són aquests, les votacions seran aquestes, es faran aquestes dates, els resultats s'han d'executar durant els anys, s'han d'incloure en els pressupostos de tal any, etc. És a dir, que abans de començar qualsevol cosa has de tenir clares les regles. I a mi em sembla que la forma d'una comissió de participació ciutadana em sembla que és clau. És a dir, has de tenir un àrbit que no sigui jutge i part. Has de tenir un àrbit que no sigui el govern, i has de tenir un àrbit en el qual el govern hi participa. O sigui, no només no ha de ser govern, però sí que el govern hi ha de ser. Entre altres coses, perquè el que hem vist també és això, la participació ciutadana en el món. És a dir, que la participació ciutadana arreglada, la que afecta d'alguna manera, la que està oberta a decisions sobre àmbits que són decisions de les administracions públiques, o el govern les lidera o se les creu, o són pèrdues de temps.
Que... queden un parell de tres de minuts, oi? Que hem d'estar plantejant ara nosaltres amb els pressupostos participatius. Jo us convido que si us interessa veure exactament com ho fem, si voleu després, si teniu alguna pregunta, us ho explico amb més detall. Eh? Jo provaré aquí a fer-vos reflexions perquè si el que esteu fent és plantejar-vos a veure com abordem això a partir d'ara. No és tan important la metodologia que utilitzem, que si voleu us ho explico, que està penjada a la pàgina web de l'Ajuntament i que és molt senzilla perquè a més diguem, el que hem provat a fer els últims anys és entrar en tècniques de comunicació que en diuen de lectura fàcil, de manera que aquestes regles del joc provem de redactar-les i d'establir-les en un llenguatge molt, molt proper. A la pàgina web figaró.montmany.cat, participació ciutadana, processos oberts o processos tancats de participació, i veureu, per exemple, una guia molt farragosa de participació ciutadana, la guia del POM. Es va aprovar l'any 2007 i encara ara no l'hem tancat, és a dir, és una guia molt interessant que a mi em sembla que és un, bueno, és el procés, suposo que perquè l'he viscut molt de prop, és el procés aquest d'establiment del Pla d'Actuació Municipal 2011-2015. Aquest és un procés que ens va agradar molt. L'any passat vam fer un procés de participació ciutadana dintre del reglament de participació ciutadana que va passar per la comissió com a àrbit del procés, en el qual nosaltres vam posar a consideració de la població i vam dir, escolta'm, aquí s'ha engegat un procés amb el tema del dret a decidir, de la independència i d'aquestes coses a Catalunya. Nosaltres, com a candidatura, en cap moment al programa havíem dit res, el ple no s'ha pronunciat sobre això, però ara mateix no dir res és posicionar-se d'una manera concreta. Per tant, deixeu-nos preguntar. La Comissió de Participació va dir que sí, que la proposta del govern s'admetia com a procés de participació, i vam fer una petita consulta en la qual demanàvem allò, vols que el teu ajuntament es posicioni a favor de la independència de Catalunya? Més que res, perquè si nosaltres fèiem alguna cosa a favor de la independència, o ens hi declaràvem, o ens associàvem a l'Associació de Municipis per la Independència, diguéssim certa legitimitat per fer. I per tant vam encetar un procés d'aquest tipus que va acabar l'any passat, al final de l'any passat, amb una votació, etc. Però això comporta una audiència pública, comporta un consell de poble, comporta tota una sèrie de coses, és a dir, no fem una cosa de dir hola, el dia tal es va votar i vota, sinó que vam provar de donar veu i vot, o sigui, de fer una petita campanya electoral de donar veu i vot als qui pensaven d'una manera o d'una altra. En temes de pressupostos, més concretament, i finalment, la Diputació, que normalment ens donava diners per fer processos de participació ciutadana, ja no ens en dona per fer processos de participació ciutadana, però ens ha donat diners per fer un estudi d'avaluació sobre els processos de participació ciutadana. Llavors, jo el que vull és fer processos de participació ciutadana, no avaluació, si algú vol avaluar que s'ho pagui, no, no. Però bé, bueno, en tot cas, ens van dir, no, el que donem és això, evidentment, el que tampoc els podies dir, queda tu. Va, molt bé, fem una avaluació sobre pressupostos participatius. Estan a punt també de treure un document sobre reflexions de després de 10 anys de pressupostos participatius. Jo veig que estan sortint reflexions interessants i que segurament ens ajudaran a orientar i poden ajudar a qualsevol que iniciï propostes de pressupostos participatius. Són reflexions que poden ajudar. Per exemple, el pressupost participatiu està pensat en clau de el que en diríem pressupostos de lògica incremental o incrementativa, és a dir, cada any el pressupost municipal puja. I per tant nosaltres cada any hi ha una part d'això que podem posar a consideració. Clar, actualment què ens està passant? Els pressupostos baixen. Aleshores, dintre d'una lògica de crisi, com us deia abans, un moment en què nosaltres no tenim capacitat de redactació pròpia i per tant sempre acabem depenent moltíssim per qualsevol actuació de subvencions d'administracions més amunt, val la pena seguir treballant amb això. Els pressupostos participatius, per exemple, una altra pregunta que ens estem fent, els pressupostos participatius han de parlar només de per on te gastem, o sigui, amb què gastem diners, o ens podem plantejar també amb què ingressem més diners o amb què estalviem més diners respecte a l'any anterior. Són preguntes que a les lògiques actuals de pressupostos que decreixen igual tenen el seu sentit. Bé,
no sé, abans parlava una última reflexió, no? Parlava el Ricard de com els processos de participació ciutadana han de ser processos que generin inclusió social. Els nostres pressupostos i normalment el nostre cens de participació ciutadana, que no és el mateix que el cens de votants legals. Nosaltres, els immigrants que viuen al poble que no tenen dret a votar, els incloem dintre dels processos de participació ciutadana i tenen tant dret com qualsevol altre. Incloem en els processos de participació de gent adulta a la gent a partir dels 16 anys, per exemple, o sigui, de 16 a 18, que no tenen dret a votar, sí que tenen dret a decidir a les coses que proposem. Paral·lelament fem pressupostos participatius infantils i treballem amb els xavals també una part dels diners. I a més, Figueró és un poble que a l'estiu creix, hi ha molta segona residència, hi ha bastant estiueig. De manera que també incloem a la gent que no està empadronada a Figueró, però que hi té un vincle, que hi té una casa, que hi té un espai on hi viu a l'estiu, etc. També l'incloem dintre d'aquests processos de participació. Clar, que això no deixen de ser polítiques inclusives que, a més, a l'hora de generar propostes, a l'hora de votar, a l'hora de tenir resultats vinculants, com deia el Ricard, evidentment també generen polítiques inclusives. Ja us dic, no sé si això era una mica el que esperàveu, no us volia explicar allò, el dia tal, portem, penseu que Figueró ara mateix estem, en pressupostos participatius ens acaba participant ben bé el 30% del cens de votants de participació. Un procés participatiu exitós, i si acabeu fent pressupostos participatius a Tarragona, amb el 10 al 15% en tenim més que suficient, o sigui, és moltíssima gent. Mai tindràs evidentment les eines per arribar a això, a una participació com l'electoral, mai les tindràs i a més mai generaràs la necessitat o la... no sé exactament com explicar-ho, però això, un 30% actualment, diguem, són unes dades realment espectaculars i no sabem gaire bé si ho podrem mantenir, però en tot cas hi seguirem treballant. Llavors, primer jo us faré una mica més de context de com ha anat tot plegat a Vilafranca, perquè vam decidir engegar aquest procés, i el Dani us explicarà com ha anat aquest any, que bueno, ja veureu que està sent gradual i al ser un tema molt complex, el dels pressupostos ens mereix fer-ho d'una manera pausada i amb passos segurs. En primer lloc, volíem fer una mica d'anàlisi, que ja ens va perfecte tot el que han explicat, perquè coincideix bastant amb el que pensàvem. Llavors, volíem incidir sobretot en dos punts, o insistir en aquests dos punts, que per una banda era el fet de posar sobre la taula que algo tan important com són els pressupostos municipals, no creiem que no pot quedar en mans només d'uns tècnics o de l'equip de govern de torn i els acords als que arriben amb els altres partits, sinó que ha de ser la població, la ciutadania d'aquest municipi qui pugui intervenir-hi més, com bueno, parlava d'intervenció. Llavors, la importància de fomentar la participació en aquest sentit, doncs, per nosaltres és evident. I també el fet que siguem capaços de fer-ho col·lectivament i no només com a CUP, sinó que sigui el màxim obert, el màxim participatiu. I l'altre aspecte en el que volíem incidir també, com a anàlisi molt aguantat amb pinces, era el fet de l'escala, que també ha sortit, que un dels sentits de ser de la CUP és el fet de ser municipalista, llavors per nosaltres és molt important tenir clar que l'escala municipal ens permet una capacitat d'intervenció i d'acció que bé que altres escales no ens permeten. Llavors, per una banda, el que dèiem al principi, no, el poder que et dona el fet d'aprendre a autogestionar els recursos municipals, doncs, bueno, això com a diversos punts a tenir en compte, aquest poder d'autogestió dels recursos, de que això s'ha de treballar, no és una cosa, com explicava ara el Lluc, quan entres en el govern, llavors comences a fer-ho, sinó nosaltres, al veure com ha anat el procés, vam decidir començar a treballar des de l'oposició. Un altre punt que també ha anat sortint de la importància d'aquest debat
col·lectiu de prioritats, de propostes, de no entrar en personalismes de doncs jo en el meu carrer vull això, sinó fer un debat que tingui de premissa que el benefici o el bé d'aquests pressupostos ha de ser pel conjunt de la població, no pels interessos personals de determinats grups. No? No, importància del debat, doncs. Llavors, un altre objectiu, un altre aspecte important dels pressupostos participatius és el fet de trencar amb aquesta opacitat que hi ha, que sí que clar, nosaltres des de l'Ajuntament ens diuen podeu accedir als pressupostos quan vulgueu, estan a la web, doncs els podem enviar, però la realitat és que el conjunt de la ciutadania, si ho demanéssim o si ho anem a veure a la web, d'allà no s'entén res, i si no tens una formació prèvia, que no és el nostre cas, encara menys, no? Llavors el fet de treballar uns pressupostos de manera participativa també fa que aporta una transparència que d'altra banda no hi és. També el fet d'aprendre decisions col·lectivament creiem que també és un punt molt fort, que per això val la pena treballar-ho també. A més això potser pot, també va en el sentit d'aquesta desafecció política, el fet de tu sentir-te partícip de les decisions que després afecten el conjunt de la ciutadania, també genera un sentiment de pertinença de que el que s'està fent des de l'Ajuntament és part del que tu has decidit prèviament, no? I llavors, clar, aquí també volíem parlar de que el fet que sigui un pressupost participatiu també legitima les accions que després es poden fer des del govern. També parlar d'empoderament, bàsicament. Per anar molt ràpid, que tenim poca estona. Llavors, partint d'aquest anàlisi molt breu, dir-vos que a Vilafranca la situació, aquesta inquietud per començar un procés participatiu per treballar els pressupostos municipals va començar el 2008. El 2008 la CUP presenta una moció per intentar engegar aquest procés i es va aprovar per unanimitat. Això ara, a hores d'ara, sabem que no és per voluntat política del govern que hi havia, dels partits d'aleshores, sinó que simplement va ser per una situació, context d'aquella situació en què el govern estava en minoria, segurament tothom es devia voler apuntar una mica, no? I es va aprovar per unanimitat. Llavors, l'any següent, 2009-2010, el pressupost es va incloure una partida de pressupostos participatius. Aquesta partida, el funcionament era que l'Ajuntament convocava aleatòriament un seguit de persones, aquestes persones es reunien i feien propostes per a on dedicar aquesta partida. Van ser 300.000 euros un any i 500.000 el següent. Clar, aquí dic que Vilafranca té 40.000 habitants i que llavors l'escala és municipal però és més gran, no? La veritat és que després d'aquests dos anys que des del govern es presentava com a procés participatiu, però bé, en realitat ho és, però d'allò en vam aprendre que no és com ho entenem nosaltres, les decisions que es van prendre en aquells grups després la majoria no es van acabar executant, no es va informar, no... Llavors, errors d'aquest plantejament, doncs que un pressupost participatiu no és una partida de pressupost participatiu, sinó que hauria de ser tot, l'enfoc ha de ser global. La manera de participar no és convocant a l'atzar a la gent, això va la valoració que en fèiem, eh? L'execució també després dubtosa d'aquestes decisions que havien sortit i que per tant no passaven a ser vinculants. També, clar, el debat no era global, sinó els diners que tu dediques a inversions, no podries decidir, per exemple, que l'any que ve vols tenir més gent treballant a serveis socials, perquè això no són inversions, no? Almenys com està enfocada la mateixa. I clar, això també limita molt. Llavors, a partir d'aquí, a partir del 2010, nosaltres fem aquesta valoració i llavors resulta que el 2011 deixa d'existir aquesta partida i per tant deixa d'haver-hi procés participatiu. El 2011 ja llavors governava Convergència. Primer era el PSC, després Convergència. Tampoc tenia majoria, però. Llavors el 2011, després de veure que la moció que s'havia aprovat s'incompleix,
vam creure que, bueno, ens en vam adonar clarament llavors el que n'extraiem, que el fet de tenir una partida no implica, evidentment, que hi hagi un pressupost participatiu, encara menys implica que hi hagi una voluntat política de tirar-los endavant, que és el que ens hem trobat doncs, des del 2011, i que ara mateix ningú, cap altra formació defensa que hi hagi uns pressupostos participatius a Vilafranca. I llavors també vam extreure que calia una comissió de seguiment, cosa que també heu dit, no? Que si en aquest cas, tant en el cas de la proposta des del govern com en el nostre cas, la nostra proposta que tenim ara mateix, caldria una comissió de seguiment que arbitri, que velli perquè no hi hagin manipulacions ni per part dels tècnics ni dels polítics, bueno, del govern, i que malgrat nosaltres haguem engegat un procés des de l'oposició, això no vol dir que deixem de reivindicar que hi ha d'haver un procés participatiu municipal des del govern, que ho seguim reivindicant, però davant d'aquesta situació vam prendre una decisió. Llavors, a partir del 2011, amb aquest panorama que he explicat així molt ràpid, es va crear un grup de treball dins la CUP, que era el de pressupostos participatius. Llavors, abans de començar a fer res, el 2011 es va fer una primera assemblea, que ja per nosaltres no entrava dins el procés, que era una primera part, va ser més aviat formativa, que va ser un dels regidors que va explicar doncs, com s'estructuren uns pressupostos, les partides, com es pot agrupar, quina era la situació en aquell moment a Vilafranca. I després hi va haver una segona part, més de debat, en què la gent feia propostes de cara a la valoració que la CUP fes dels pressupostos aquell any, o com a propostes, la gent va dir-hi la seva. No? L'únic que, clar, això va sortir. El resultat era molt desordenat, no? Perquè és anar allà i fer propostes. No compliríem el que volíem. Llavors, a partir d'aquí, també van sortir criteris de què ha de tenir un pressupost, crític al pressupost del govern i criteris que creia la gent que hi havia allà que havia de complir. A partir d'aquí aquest grupet va començar a treballar per fer un procés a mig llarg termini de pressupostos participatius que repetís cada any, que no fos cosa només d'aquell any, que no fos un bolet, sinó de començar-hi a treballar i desenvolupar alguna dinàmica, alguna metodologia que ens permetés posar la informació sobre la taula, però de manera clara, perquè no és gaire indigerible tal com t'ho presenten, i això fomentar la participació des d'un coneixement previ, posant uns criteris entre tots, discutint les prioritats i fer-ho gradual. Llavors, el fet de fer-ho gradual va implicar que ho dividíssim en tres fases. La primera seria el 2012, treballar només les inversions. El 2013, que és aquest any, a treballar inversions i sumar-hi despeses. I l'any que ve, sumar-hi les taxes, que serien els ingressos. Llavors, representa que l'any que ve ja estaríem treballant amb tot el pressupost municipal, en el seu conjunt, i a partir d'aquí doncs, anar millorant les dinàmiques de participació, la metodologia, per donar a conèixer també, si per la gent en sigui més conscient, bueno, millorar la participació i també els resultats i com després ho comuniquem. Com a sentit polític abans que dèieu, no? Perquè érem decidir des de l'oposició tirar endavant això, no? Perquè penses, clar, si no tens cap, si hi ha dos regidors de la CUP que evidentment poder decidir en aquest sentit no n'hi tenen, llavors es va decidir que ja que la voluntat política des del govern no hi era, com a mínim sí que podíem treballar-ho des del carrer i que això respon a diversos objectius, però per exemple n'hi ha una molt clar per nosaltres, que és que si tu comences, si en un futur, des de saber quan, imaginem-nos que entréssim en el govern i que poguéssim fer els pressupostos, no? Llavors, de cop i volta et trobes que has d'anar a la ciutadania i dir anem a fer uns pressupostos participatius. Doncs un objectiu a treballar amb aquest procés que estem fent ara és el fet de que a mica ens anem formant, la gent pren consciència de què vol dir fer uns pressupostos, de que no hi ha uns diners amb els que tu pots fer el que vols, sinó que hi ha unes despeses que cada any hi són i que no pots evitar. Llavors també entrant en la discussió de què és més prioritari, que això també quan tens uns diners molt limitats per gastar o per invertir, encara que tinguis 1.000 projectes i 1.000 idees boníssimes, no pots fer-ho tot, llavors has de triar.
Amb això, per exemple, es va treballar l'any passat amb el capítol d'inversions, doncs va quedar molt clar que d'idees n'hi havia en tots els àmbits i de molt bones, però havíem de triar perquè a l'hora de tu fer la valoració dels pressupostos que et presenta el govern no pots dir, no pots fer una carta als Reis. És a dir, nosaltres voldríem que amb aquests diners es fes això i això. I, bueno, també això també ens va bé per veure que no hi ha arguments només tècnics ni arguments només polítics, que s'ha de casar tot. I d'alguna manera també ens prepara per si mai arribéssim a governar, no? De poder desenvolupar, desplegar els pressupostos participatius. Ara mateix, clar, d'èxit, estem llunyíssim del 10-15%, però sí que d'aquest any estem bastant satisfets de com ha anat la dinàmica de treball a les assemblees, perquè era molt, molt complex agafar el pressupost de l'any passat, explicar com estava desglossat, com es distribuïen les despeses, quin sentit que tenien cada un, per què unes no les pots evitar, les altres les pots reduir, etc. I la dinàmica que hem acabat dissenyant, que us explicarà el Dani, penso que ha donat molts bons resultats. També no només per prendre consciència de què és viable i què no, perquè el que dèiem, pots tenir grans idees però potser no són viables, i també per això, per marcar prioritats. I han sortit propostes que realment potser no ens les esperàvem i ens ajuden moltíssim, que això també és una part important de discurs, no? Ens ajuden moltíssim a començar a elaborar programes, generar discurs, que aquesta gent sigui capaç d'explicar a la gent del seu voltant com es fa el pressupost. I bé, no sé si ho canvio coses, però us passo. Bé, aquest any, enguany a l'hora de plantejar com començàvem a fer la campanya de pressupostos del 2013, o sigui, del pressupost del 2014, clar, veníem de l'any passat, s'havien parlat d'inversions, i nosaltres, suposo pel que he sentit ara, en un punt d'inconsciència, suposo perquè jo hi era, clar, veníem de dir inversions 2012, despeses 2013 i taxes i ingressos 2014. Així és tot el pressupost en global, en 3 anys, i a partir d'aquí cada any treballar tot el pressupost. Clar, nosaltres ens vèiem, a l'hora de començar això, mirant el capítol de despeses, tot de despeses corrents, la part d'inversions que és més petita, i allò, és com mirar la llibreta del banc, però com si estigués escrit en xinès, no s'entenia res. Llavors, com ho fem per poder treballar, poder fer una proposta de pressupostos participatius des de l'oposició amb les mancances que això suposa? No tenim els números reals, no podem fer un pressupost pel 2014 sense saber què preveu ingressar l'Ajuntament pel 2014. I això no podem saber-ho perquè no som el govern. Llavors, hi ha un moment en què durant tot el debat de preparació nostra admetem que tenim una incapacitat tècnica per poder fer una cosa professional, com si diguéssim, és a dir, no podem governar, no podem fer-ho exactament com ho faríem, com si governéssim, però anem a fer una mena d'assaig general, no? Anem a fer una cosa que se li pugui semblar bastant. Llavors ens plantejàvem si agafar el pressupost desglossat per àrees, per blocs i treballar només una cosa concreta, si treballar-lo tot en general i veure què passava, i llavors vam decidir agafar tota la part de despesa corrent i inversions, agrupar els capítols més o menys, això és ara és una mica simple i després quan us ensenyen les cartolines encara us semblarà més frívol, però més o menys, per entendre'ns, agrupar conceptes que més o menys s'assemblen, hi ha dues festes majors, doncs agrupar la despesa d'aquestes festes majors, conceptes que es puguin agrupar amb subgrups més grans, diguem-ne, i llavors a partir d'aquí fer un càlcul aproximat de les despeses que poden haver-hi per l'any que ve, o que preveiem que l'Ajuntament tindrà el pressupost de despesa del 2014. Llavors nosaltres agrupem tot això, fem el càlcul aproximat, arrodonim i ens queda una quadrícula molt maca i molt simple que no s'assembla gens a un pressupost municipal, vull dir, ara quan us ho ensenyem, després això pot córrer i us ho mireu amb més calma,
però no us espereu que quan demaneu els pressupostos al web de l'Ajuntament trobeu una cosa així. Perquè no és. Llavors, nosaltres vam agrupar-ho en tres cartolines, més o menys, no sé si es veu, després ja us ho dic, us ho podeu mirar més a prop i més tranquil·lament. Per grups, diguéssim, l'àrea d'alcaldia, amb petits conceptes a dintre, hisenda, serveis interns, edificis municipals, serveis urbans, etc. etc. Una cartolina de més de funcionament de l'organització, funcionament intern, una segona que seria més de serveis socials, serveis a les persones, salut, ensenyament, habitatge, cultura, que hi ha una partida molt important, etc. I una tercera, que no són coses menys importants, diguéssim, però sí que són dintre de les despeses corrents o de la part de despesa, més tocables, diguéssim, més que podíem mirar la manera de ficar-hi mà i de remenar i veure què passava. Llavors, amb això vam agrupar, ja ho veieu, tot molt arrodonit, amb grups, la unitat base eren 50.000 euros, el pressupost total de l'Ajuntament em sembla que eren 37 milions i alguna, no me'n recordo ara. Llavors, amb l'equivalència en monedes, em sembla que una moneda de 5 cèntims eren 50.000 euros, una de 10 cèntims, 100.000, una d'un euro, un milió. Llavors, vam fer grups de treball, grups de 5-6 persones, cadascú tenia a la seva taula tres cartolines com aquestes, tenia les monedes repartides per àrea tal com estava en el pressupost del 2013, i a partir d'aquí no tenies més monedes, tenies les que tenies. I a partir d'aquí havies de jugar, havies de moure les monedes amunt i avall en funció del que, de criteris polítics, i aquí és on entrava el joc, diguéssim. Nosaltres repartíem a tothom llapis i goma i monedes. A partir d'aquí, a cada àrea, la gent marcava, doncs d'aquí trauríem tant per posar-ho en una altra banda. De manera que havies de justificar dues coses, no només una, no feies només la carta al rei de dir vull un centre cívic nou, sinó que havies de dir, bueno, vull un centre cívic nou, però he de renunciar a tal altra cosa i estic disposat a fer-ho. Bueno, hi havia aquest joc que no podies sobrepassar al màxim. Llavors t'obligava a justificar-ho tot molt bé. Tot i això ja ho veieu, és tot molt aproximat i molt en números generals, però la impossibilitat de poder fer un procés participatiu des del govern, clar, ens dificultava molt i ens limitava molt. Llavors, nosaltres el que volíem sobretot era que la gent que vingués a participar pogués ser capaç de prioritzar. És a dir, bueno, més o menys tenim això, més o menys cap a on volem anar. Llavors, el joc de pressupostos, la dinàmica de pressupostos, era l'excusa per poder arribar a definir criteris polítics una mica més amb cara i ulls. Llavors, enguany vam fer l'estructura de la dinàmica de pressupostos en tres assemblees. Una primera, que va venir a Vilafranca el Josep Garriga de Sant Pere de Ribes, que ha sigut regidor d'UM9 allà durant forts anys, regidor d'Hisenda, llavors coneixia molt bé com funcionava un pressupost municipal, i la primera sessió va ser de formació teoria pura i dura. Què és un pressupost, com s'estructura, inversió, despesa corrent, transferències corrents, que aquest és el tema que a Figueroa sempre... A Figueroa i tot arreu, és el tema que cada vegada va baixant més, taxes, tal i qual. Una segona, que va ser aquesta, vam fer primer en aquesta sessió, com us deia, grups de 5-6 persones que van debatre, van estar treballant sobre aquestes cartolines, llavors vam fer una posada en grup general, i més o menys vam veure que més o menys tothom tirava cap allà mateix, eh? Hi havia força renegociar el deute, coses que a vegades potser nosaltres des de fora ens poden semblar una mica naïf, potser quan ets dins veus que això no pot ser, però en tot cas les propostes les fèiem
i podíem trobar una manera d'argumentar-les. Llavors ara estem en aquest moment. Clar, no podem avançar-nos, però en principi el que ve després és que ara, cap al novembre, l'Ajuntament farà la seva proposta de pressupost pel 2014 i nosaltres, com a grup de l'oposició, tenim l'eina, que és aquesta, per dir, el poble de Vilafranca troba que aquests pressupostos no són adequats per aquest motiu, per aquest motiu, per aquest motiu. No som els dos regidors de la CUP, sinó que en principi hi ha una legitimitat d'un procés participatiu al darrere. I aquesta és la major gràcia que pot tenir fer això des de l'oposició. Evidentment, fer-ho des del govern és molt millor per una cosa tan òbvia com és que treballes amb els números clars. Llavors, quan sapiguem la proposta de pressupost de l'Ajuntament, hi haurà una tercera sessió de pressupostos oberta, pressupostos participatius oberta, que serà la de tancament, la de comparar quina és la proposta de l'Ajuntament amb el que nosaltres havíem comentat a la sessió anterior i portar això al ple. Llavors, reptes que tenim d'ara endavant. El 2014 hi hem d'afegir el capítol de taxes i ingressos. Clar, ara per ara no sabem com ho estructurarem. Segurament serà una cosa semblant a això, amb les mateixes dificultats tècniques que hem tingut amb la part de despeses, però buscarem la manera de generar una dinàmica d'aquest estil, una dinàmica que no és feixuga, que és interessant de treballar i que sobretot demana argumentació. Aquest procés gradual d'anar incorporant cada any primer inversions, després despeses, després ingressos, l'hem fet també pensant que en el moment en què ens trobem en la situació de governar nosaltres és el procés gradual que creiem que seria més lògic de dur a terme. Suposo que una vegada ens hi trobem les coses poden canviar bastant, però bé. Llavors, més reptes per l'any que ve, sobretot, és augmentar la participació. Com deia la Maria, estem molt lluny d'un 10%. Hem fet sessions amb una cinquantena de persones a tot estirar, però en tot cas, això és culpa nostra, vull dir. Ens sembla que la dinàmica està bé, que cal visibilitzar més aquesta feina, cal moure's perquè aquestes dinàmiques puguin prendre cada vegada més i més legitimitat, potser amb assemblees de barris o així. Nosaltres ara mateix, clar, només hem fet una assemblea per tot el municipi, són 40.000 habitants, estem en aquesta franja de que els barris són grans, però fins a un punt tothom pot encabir-se en una sola assemblea sense que sigui una bestiesa i un caos. Llavors, bé, estem en aquest procés, ens agafeu, diguéssim, a mitges. Suposo que és una mica el procés pel qual també passareu aquí a Tarragona i bé, només esperar que si us pot servir d'alguna cosa la nostra experiència, teniu tots els materials que nosaltres hem pogut fer servir a la vostra disposició i endavant. Aquí és curiós, no sé, és per anècdota, què? El suport de la Caixa, no hi ha cap ajuntament ni cap institució que digui suport. Bueno, és el que tenim. Castanyada Popular i l'Orquestra Odissea, feia les coses amb el nostre estil, no? Al carrer i popularitzant-lo el màxim possible. I no sé, una mica, jo no els conec, la majoria d'ells. Els ponents d'aquesta participació ciutadana. Un tal Joaquim Ferrer, director general d'Acció Cívica de la Generalitat. Julián López, concejal de Relacions Ciutadanes de l'Ajuntament de Tarragona. Pensa saber on para. No sé si algú us coneixeu, eh? Imagineu-vos una mica, bueno, el president de la Federació de Veïns de Barcelona. En fi, hi havia debats, a l'any 83 ja hi havia debats de com s'havia d'argumentar aquesta participació, com s'havia de fer, en jornades de diversos dies, com és el cas. Vull dir, encara estem aquí. O sigui, la veritat, no s'ho creuen ni ells, que aposten per la participació. Perquè en 30 anys no han tingut temps de desenvolupar quelcom més que els processos que han fet fins ara. Bueno,
és una mica el que tenim, no? Nosaltres el que hem vist, les entitats veïnals, és que hem volgut participar en alguns d'aquests processos participatius, per dir-los alguna cosa, importants des de l'administració, l'Agenda 21, el Pla de Mobilitat, el POU i de més, no? Bueno, i estava bé que les administracions tinguin cura de saber una mica l'opinió de les entitats i a l'hora de, bueno, una mica saber si les seves polítiques o les seves decisions doncs, són idònies o ens agraden almenys, no? Ara bé, la realitat que ens trobem, bueno, són les presses, vull dir, hi ha un calendari, un termini que s'ha de complir, la manca d'informació, com ben deien els companys, la manca de confiança, a veure aquestes ara a què vendran a dir, per part de les entitats i per part també de les possibilitats de les pròpies entitats, no? Per tant, sempre una mica doncs, te donen la mà, obren aquesta mà de participació, però una mica amb moltes reserves. Tantes reserves que, per exemple, doncs, no te donen temps per preparar-te els temes que s'han de debatre, no? Ni la informació ni el temps suficient, te neguen els recursos, perquè per participar, doncs, calen recursos, no només per fer el procés participatiu, sinó per estendre a la base doncs, aquests recursos. No? Una entitat veïnal es demana una opinió, donen una informació, donen eines, donen recursos i fins i tot hem demanat formació, donen formació de com s'ho fan aquests processos participatius. Jo he participat el primer i l'únic, crec, postgrau de participació ciutadana que ha fet la universitat. Només ha fet un. Bueno, tinc la sort de que l'he fet jo, entre altres. Vull dir, la formació de líders veïnals per fomentar la participació pues, tampoc no ha tingut molta influència. No? Vull dir, de fet, ho hauria de pagar des de la federació perquè cap administració no ha subvencions per aquest tipus de coses. I després contaré més coses del tema de la guia, com s'ha fet, com ha nascut aquesta guia. Bé, una mica... Doncs que l'únic que ens busquen és perquè poder opinar, fer aportacions, legitimar el seu procés participatiu i després ja decidiran ells com volen fer les seves polítiques i sobretot el programa és el programa i ha de complir el programa. I per tant, aquí topem. Bé, i nosaltres com hem fet una mica... Què hem fet des de la federació i sobretot els últims anys? Per intentar fomentar la participació, perquè sí que creiem en la participació, però creiem en la participació des de baix. O sigui, la participació ens han fet avorrir, ens han fet renegar de la participació que ve des de les administracions per a baix, val? Que s'estén de dalt a baix, perquè ens manipulen i es mouen interessos que no són els nostres, i per tant nosaltres apostem per la participació, però baix. Des de baix, per amunt. I des de la federació el que hem fet, ara us poso aquí, és... Bé, una guia pràctica per realitzar assemblees veïnals en el barri. Allò tan obvi, que tothom sap fer assemblees, tothom, bueno, són tots els sindicats, els centres veïnals, històricament, no? Però ens vam donar compte de que tots ho sabem, de manera que es pot estructurar l'assemblea, de manera que acaben sent sense resolucions, sense crits, mal informades, mal comunicades, vull dir, necessitàvem una pauta. I aquesta pauta la necessitàvem també fer per donar legitimitat als resultats d'aquestes assemblees, doncs, estar una mica estructurada, no? I per tant, doncs, per tenir una mica estructurada, vam fer que estigués validada, entre cometes, aquesta validació, val? Per... Doncs gent del moviment veïnal, bueno, Jordi Collado és de la Fundació Casal d'Amic, que és una entitat que treballa al carrer, Laura Pérez són veterans, membres de associacions de veïns, de Torreforta, jo de la Floresta, el José Vargas, que també és de Camp Clar, són veterans. El Jesús Jurado ja és menys veterà, per dir-ho així, el Manel Castanyo és més novell en aquest sentit, de participació veïnal, i fins i tot el Javi, que ets un veí que mai havia tingut relació amb cap associació de veïns, no? Li van presentar la guia, se la va mirar, se la va estudiar i per donar-li una mica de ciència i de pes acadèmic, evidentment, doncs, la van passar a l'Àngel Bertonegui i al David Dueñas, no? Que són professors de l'ORB i experts sociòlegs i demés. I també doncs, a algun tècnic de participació ciutadana de l'Ajuntament de Tarragona. Vull dir que aquesta guia, el resultat de final de les seves aportacions, correccions i demés,
doncs es ve a dir això, es ve a dir una mica doncs, que és una eina que està legitimada, val? Que és correcta, i que si ara seguim els 7 passos una mica, farem molt ràpid, els 7 passos que hem ideat per crear aquesta guia, per estructurar aquest procés, doncs creiem que el que surti d'una assemblea feta amb aquest guió doncs és molt legítima, perquè ha tingut en compte moltes coses i situacions del barri, no? Que ara us explicarem molt breument. Una mica aquest mapa de la guia, el que ve, bueno, són els diferents, els 7 passos que hem dit, no? Dels quals hi ha alguns que són molt, molt importants. Que segur que tots ara ningú ha pensat, però si, no, si els tenim aquí recollidets i numerats i els fem seguir, els seguim, doncs garanteixen, doncs, com diu el títol de la guia, amb èxit. Garanties com fer assemblees amb èxit. Bé, el primer pas és un bon inici, no? És allò, el treball de la Junta. Hem de decidir que hem de fer una assemblea per aquest tema concret. I hem d'estar tots convençuts de que s'ha de fer una assemblea i de la voluntat que té una assemblea, de per què serveix. Va? El segon pas, primer fem els primers esbossos, allò una mica la definim en abstracte, no? Esquemàticament. Vaig una mica ràpid, perquè també veig que també està i així també tenen temps a poder participar. El tercer pas és el primordial, la convocatòria. Mireu, aquí a la convocatòria és... Mira, podem fer des d'un cartellet i posem al tauló d'anuncis a l'oficial de l'associació de veïns i ja està comunicada oficialment, val? Podem fer cartells i distribuir-los pel barri sense tenir, això ho expliquem tot aquí, tenir uns punts estratègics de comunicació al barri, agents estratègics del propi barri. Algú s'ha pogut alguna vegada anar al profe del col·le, als professors del col·legi i convocar-los o animar-los a participar en l'assemblea del barri per implicar-los més, quasi mai. No? Les entitats, vull dir, s'ha de pensar en les entitats, en els col·lectius, el farmacèutic, que té un pes important, de que si aquest senyor se creu la necessitat d'una assemblea pot anar distribuint el missatge. I no només basta en posar, tenim prou en posar un cartell, que està molt bé, perquè això doncs, és molt esquemàtic, això serveix per recordar que hi ha una assemblea. Però hi ha tot un treball previ de comunicació, d'explicar per què anem a fer, què es va decidir, donar tota la informació, com si fos un procés que en realitat és un procés participatiu, que són normalment sobre, no? I ens interessa que vingui aquell no li digui res, que no s'entén millor, l'altre que no sé... D'això no en parlarem, I després, bueno, seguim, Els preparatius immediats a l'assemblea, que hem decidit fer una assemblea i no tenir en compte doncs, detalls que aquí s'enombren, estan numerats i per tant doncs, garanteixen una mica aquest èxit, no? Fins i tot qui prepara el material, qui prepara no sé què, si se necessitarà microfonia o no, vull dir, tots aquests detalls perquè tot surti bé. Tenim un abans de l'assemblea, que tenim feina a fer, val? Tot allò que hem dit d'enllestir, el que els participants han de venir, hem de fer una assemblea i no preparar els vots. No? Allò, bueno, pues a mà alçada i a grosso modo. Si les coses les fem bé, incitem a la participació de la ciutadania, incitem a la participació del barri. Si sortim de l'assemblea, tothom barallat, allà s'ha parlat de tot, menys d'aquell que veníem a parlar, i cadascú vol dir la seva, i aprofiten, com deies, el moment per retreure el que l'altre veia, aquelles coses que no s'havien d'utilitzar en aquell moment, doncs al final tothom renega de les assemblees, no? Hi ha altres assemblees sobretot de les de l'empresa, i acabem, el famós rellent d'assemblees, el que... Bueno, de tot una mica, no? I l'últim pas, les accions després de l'assemblea. Molt important. Perquè moltes vegades hem fet l'assemblea, ja hem acordat no sé què, farem un espitet i allò queda una mica per sobre. O sigui, tot això detallat en aquests 7 passos donen una garantia d'èxit, de participació, val? Perquè ja l'hem provat i funciona, de transparència i sobretot de cultura d'ensenyar a la gent a participar en assemblees. No sé si hi ha algun col·legi que a la canalla doncs faci una assemblea per a algú. Cultura d'assembleària, tan fàcil com això, no? Però ben estructurada i sense intentar manipular. Aquesta és una nostra aposta des del moviment veïnal, recuperar aquesta metodologia de participació que, bueno, potser és equivocada o no, però en aquests moments ho hem apostat, estem fent un llibre. Us he de dir,
Això es pot dir, no? Hi ha algú de... Us he de dir que aquesta guia, que va néixer d'un projecte de participació ciutadana que no contemplava explícitament per aquesta guia, perquè fins i tot el projecte, la subvenció que van presentar la Generalitat quan hi havia una conselleria de participació ciutadana, ens ho van denegar inicialment i van tindre que, bueno, van ser víctimes del centralisme, van anar a Barcelona a discutir la subvenció i al final van convèncer el, bueno, el responsable, el Pindado, no sé si el coneixeu, per tant, el Pindado, no sé si vosaltres o de l'administració, sí, de l'equivocació de que se donava, com sempre, les subvencions a l'Òmnium Cultural, al Centre de Lectures, al Museu del Palau de la Música, o sigui, els de sempre. I les entitats veïnals que apostem per la participació, doncs quedàvem més closos perquè ens són una mica penjarets. Bueno, al final, discutint tot això i sortint molt cabrejats d'aquella reunió, es veu que s'ho va repensar i es va comunicar que es donava una part de la subvenció. L'altra part la van treure de... Ho posem aquí, eh? No posem això, posem els logos de l'obra social de la Caixa. Com que ens faltaven diners per tirar endavant el projecte de participació, vam utilitzar la Fundació de la Caixa, però no van dir que era per fer una guia, tampoc. Però bueno, al final, com a resultat de tot aquell procés de participació, de foment de la participació, surt una guia. Una guia que no porta el logo de l'Ajuntament de Tarragona, perquè bueno, teníem el paper, el PDF, per fer una guia, un llibre, i bueno, ja que l'Ajuntament no ha col·laborat en la part tècnica de fer-la, doncs almenys que col·labori en l'edició. Doncs portem 2 anys darrere del Vilamajor per fer l'edició, vull dir que passem d'ell i fem la nostra, perquè si no, no tot i que hem rebut el vistiplau de l'alcalde, l'alcalde sí, sí, l'alcalde de Ballesteros que tot diu que sí. Val? Per tant, dona vistiplau, però després la cosa no es materialitza. Amb això què vull dir? Doncs que les coses les hem de tirar endavant nosaltres des de la pròpia base i hem de, sento que dir-ho així, però hem de passar una mica dels processos participatius que venen des de l'administració, perquè no són creïbles, perquè s'han demostrat que en 30 anys no han tingut voluntat de tirar endavant res que sigui una mica doncs, encara lluny i que per tant doncs, l'empoderament popular és l'única solució per tirar endavant doncs, propostes que puguin incidir en els pressupostos, que puguin incidir en les polítiques. I amb aquesta línia estem. No sé si em deixo alguna cosa. Ah, sí, mira, una cosa important que m'ho ha apuntat a l'última hora. M'ha fet recordar el company quan ha dit que la participació també es pot utilitzar com a mecanisme per la inclusió social, no? I avui hem encetat a la Floresta un curs de castellà, ja us explicaré per què és castellà, per a dones marroquins, no? És en castellà perquè ho han de Martelles, perquè la interacció entre veïns del barri, la llengua que es parla al carrer de la Floresta és el castellà. I es volen enterar quan posem cartells, que és el que diuen, però es volen enterar quan parlem per la megafonia, que és el que estem dient, i per això són 10 o 12 dones que han tingut aquesta inquietud, que van vindre al barri preguntant per l'alcalde de la Floresta, que tot no s'ha enterat molt, no? Però bueno, no tenim alcalde. Bueno, si tenim, però sota Tarragona, va. Però bueno, i que avui han setat aquest curs, que entre elles han triat una persona la que més sap de castellà i que és la que donarà una mica de classes i amb el nostre suport i farem aquest curs. Això és fomentar la participació. A partir de que sàpiguen una mica de que entendre el terreny del barri i poder expressar-se, doncs també obrim la participació. Vull dir que és important comptar amb tots els elements del barri, perquè som els nostres, perquè estan a casa nostra i s'interessen les mateixes qüestions que es poden interessar a la resta. Per tant, participació oberta per tothom, busquem fórmules que puguin arribar a tothom, garantim un procés que estigui detallat i explicat i que per tant consensuat per tots i amb criteris d'èxit. I escolta'm, si anem amb una proposta a l'Ajuntament que surt d'un procés participatiu com una assemblea d'aquest tipus seguint aquest esquema, no tenim per què dir que no, no? I si no, doncs buscarem altres mecanismes que estem acostumats a fer, servir el moviment veïnal. Res més, només dir-vos això i animar-vos a la participació. Però vaig, vinga.